Benvolguda Fallera Major de Tavernes, Gemma Alturi Alonso. Digníssima Cor d'Honor, regidor de Falles en Carlos Torres i Fillol, autoritats, president i membres de la Federació de Falles, Junta Local Fallera de Tavernes, falleres majors i presidents, falleres i fallers de la Falla Portal de Valldigna, de la Falla Cambro, de la Falla La Via, de la Falla La Dura, de la Falla Passeig i de la Falla Prado. Ballers, balleres, poble de Tavernes, molt bona nit. Avui em dirigisc a totes i tots vosaltres per primera vegada com a alcaldessa de Tavernes de la Valldigna, amb un gran honor i al mateix temps una grandíssima emoció, per exaltar a la nostra Fallera Major i per celebrar el que representa una de les festes més significatives de la nostra ciutat, sense cap dubte, la Festa de les Falles. Quin honor, Gemma, i quin privilegi. En el primer viatge que avui has creuat la passarel·la que t'esperava, per fer-la complir el teu somni, en aquest viatge avui jo no podia faltar al teu costat. És un tram més que compartim en el llarg camí de la vida i no et pots ni imaginar l'orgull immens que sent per tu. Em costa mantindre l'emoció, em costa no parlar-te des del cor. T'he vist créixer i de la mà hem superat totes les adversitats que la vida ens ha posat davant, però també hem celebrat els millors moments, les millors falles, i avui sumarem este moment tan meravellós als records de la nostra vida. Gemma Alturi Alonso, fallera del Bressol de la teua benvolguda Falla Portal, fallera major infantil i també fallera major. La teua tasca també com a presidenta al capdavant de les lletres falleres, com sempre t'he dit, com una dona empoderada com ninguna, valenta. T'ha portat a col·laborar activament en la promoció i la difusió de la nostra cultura, de la nostra tradició, però també del més preà que tenim, el que hem après dels nostres avis, dels nostres pares, la nostra llengua. El teu compromís amb les falles i les lletres és un exemple de dedicació i amor per les nostres tradicions. Enguany representes la teua ciutat i amb ella lluïsses ja l'escut a les teues pintes, les pintes que per primera vegada ha atorgat l'Ajuntament de Tavernes a la seva fallera major com a membre i autoritat màxima de totes les falles per representar de manera institucional com mereix una fallera major de Tavernes allà on vagis a representar-nos, perquè el teu poble està orgullós de tu, Gemma. D'aquest privilegi també ve una gran responsabilitat. Has estat escollida per representar-nos. Amb aquesta responsabilitat ve també la necessitat de mostrar la nostra millor versió, de ser un exemple de gràcia, d'amabilitat i de respecte, del que sé que estàs més que preparada per a fer-ho possible. Perquè les falles no són només festa, sinó són una forma de vida, una tradició que ens uneix a totes i tots. Aquesta passió per les falles és el que es fa anar més enllà i convertir-les, a més, en un dels motors més importants econòmics que té el nostre poble. Les falles no només generen il·lusió i alegria en cada carrer, sinó que, a més, impulsen la nostra economia local, donant oportunitats als nostres comerços que es nodreixen de manera indirecta també d'eixa activitat que tant ens importa, les falles.
Però les falles no serien possibles sense l'incansable treball de totes i cadascuna de les comissions falleres avui així representades. I avui, com a alcaldessa, m'agradaria honrar i també destacar el seu esforç i dedicació. Durant tot l'any, les comissions treballen dur per aconseguir que les falles siguin una realitat, preparant playbacks, cosint disfresses, enllestint el llibret, repassant els protocols de les exaltacions, organitzant esdeveniments, recaptant fons d'allà on poden i fent possible tot allò que fem al llarg de l'any, que sempre culmina en la setmana tan meravellosa que tots i tots anhelem, que és la Setmana Josefina. La vostra passió i entrega són les que fan que cada carrera es transformi en una obra d'art efímera i que les falles continuen sent i estant una tradició tan viva. I per això volia detindre'm en este punt. Avui tenim un motiu més per a celebrar, ja que la Junta Local Fallera està d'aniversari, 40 anys d'incansable treball en benefici de les falles. Felicitats per la gran tasca que feu i també m'agradaria fer extensible el reconeixement a totes les falleres majors i presidents que hem tingut ací a Tavernes. Gràcies a totes i tots. Les nostres falles són la festa més genuïna que tenim, hereves de les manifestacions satíriques de la nostra cultura tradicional, que mou artistes, músics, però també poetes. I així m'agradaria detindre'm en el cor del poeta valencià, que així diu: batega el cor de València entre l'aroma fester que s'activa per l'essència de la flor del taronger. Eixe batec s'alimenta dels somnis dels valencians i l'orgull de pertinença a la terra amb més encants. En cada palpitació existeix un sentiment que ens provoca l'emoció de manera contundent. I batega per les falles, per la cultura i la història, per la llengua i les contalles que omplin la nostra memòria. Batega pel que ara som, pel que vam ser i serem, la millor terra del món, i en la falla ho demostrem. Deixa de banda egoismes i disputes sense trellat, perquè aquell que perd els orígens perd també la identitat. José Colero. A Tavernes, la festa fallera aviva l'enginy i sap encendre la flama i també el foc, com a símbol per a tornar a l'inici, renovar esperances i enlentir la convivència. Fallera Major de Tavernes, et demanem que exprimisques cada moment d'aquest any com mai, que visques cada desfilada, passacarrer i cada acte amb tota la passió i tot l'entusiasme i alegria que tu tens. Recorda que estàs envoltada d'un gran grup de fallers i falleres que et donaran sempre el millor dels consells i tot el seu suport. Tens un grandíssim president que no va deixar-te de banda i que estan ací, tots i totes, també les comissions de Tavernes, per a fer-te del teu any que siga l'any més bonic i apassionant de la teva vida. I saps que des de l'Ajuntament ens tens i estarem al teu costat a cada passa que pegues. Avui ja hem encès la metxa, i així que, fallers i falleres, falleres majors i presidents, gaudiu de les vostres exaltacions que estan ja ací. Estos caps de setmana ens esperen amb molta intensitat i amb aquesta màxima intensitat els heu de viure. Que visca Tavernes, que visquen les falles i que visca la Fallera Major!